gràcies. Molt bona vesprada. Benvinguts a Xamba, que és l'únic lloc on els adults se barallen per jugar més amb els xiquets. Amb quins xiquets? Avui amb Laura, Marina, Juana, Aitor, Irene, Jorge Juan, Ana, Samuel i Álvaro. Benvinguts. I també donem la benvinguda a qui s'ha d'enfrontar a les preguntes que són els concursants. Hola, què tal? Com esteu? Bueno, doncs els saludem un a un. Ella és Inés Domínguez i Julià. És de Polinyà del Xúquer, estudia geografia i els caps de setmana se'n va a treballar a Sueca en un pub. Veu que Sueca en Sueca, Sueca. I li donem la benvinguda, que tinga moltíssima sort. La campiona, segon dia amb nosaltres. Què tal, Marisol? Muy bien. Marisol, la cantanta. Sí, que porta 1.200 euros ja guanyats, eh? I què bé, no? I el xicón de la pel·lícula, ell és Joan Gregori. Què tal, Joan Gregori? Arriba des de Sagra. Bon poble, Sagra. Bon poble, molt bé. Li agrada polpejar, que és una molt noble activitat i, a més, gastronòmica. Fa molt bon caldo. Fa molt bon caldo, efectivament, per a fer bon arròs. I li agrada el senderisme nocturne. Ara se diu així, no? Sí, bueno, estem Ara intentant... li digueu senderisme nocturno. Anem a fer una federació, molt perquè bé. és un esport de risc i necessita molta preparació. Sí. Sí, estem Neu en tots això. xics o n'hi ha xiques també? No, n'hi ha de tot. Ah, molt bé. Només xics jo no participo. Ahí és on arriba el risc. Clar, M'imagino. ahí està el risc. Molt bé. Va bé la cosa. Comencem també per a jugar a casa preparats. La primera pregunta que hem fet als nanos és què és un xef? Un xef. Sabeu què és un xef? Sí, no? Bueno, doncs anem a veure si ho saben els xiquets. Triem primer Inés. Álvaro. A veure, juguem en Álvaro. Álvaro Mante, amb què acompanyaries tu un bistec? En queriguilles y en tomaca y en verdura, pero verdura que m'agrade. Home, i tant, que li agrada. Però sabrà què és un xef, Álvaro? Yo creo que no. Inés juga per el no i la resposta és? Es un jefe que mana de capitán de barco, mana de tot. Mana de quan hi ha equipos, ahí se necesita un jefe, perquè si no hi ha jefe, poden fer lo que es doni la gana. Molt bé, el xef contra l'anarquia. Punts per a Inés en el seu debut. La campiona Marisol juga en qui? Marina. A veure, Marina, a ta mare li agrada allò que diuen el menjar fem? Quan anem al McDonald's, al Burger King, Sí. he demanat una hamburguesa, para no quedar mal, en patates. Él menja les patates i l'hamburguesa, tots mossos, però al final se l'acaba. Veus tu? I en tota aquesta informació ho sabrà o no? Yo creo que no. A veure ella què ens conta. En les pel·lícules que veu mi abuelo, quan jo em quede en casa de mi abuelo i mi abuela, veig les pel·lícules. Un xef és l'alcalde. Ben encertat. En les pel·lis de l'oeste. Bueno. Serà el xef Riff, m'imagine. A veure, Joan, tries tu. Jo triaré Anna. A veure, juguem en Anna. Què és el menjar fem? Anna, carinyo? Menjar basuras que n'hi ha un menjar que no serveix a la basura i n'hi ha uno i el confundeix amb menjar bo i se'l menja. I ella haurà dit, tindràs clar que ha dit ella que Jo el veig molt despistat, jo pense que tampoc. no, Que a no. més en molta seguretat, mira'm. El que mana en una casa. Sí, home, en casa Paco, no, en casa Les Paelles. Ben encertat per part de Joan. Seguim el teu torn, Inés. Juguem, Laura. A veure, Laura Mante, com és un restaurant? Un restaurant on van moltes persones és com en ta casa, però que n'hi ha molta gent. I n'hi ha moltes taules de molts senyors per a que se senten. N'hi ha una cuina per a que servissis, n'hi ha moltes coses.
els servicis són les bates per a que pixen els senyors quan volen. Els senyors, Però vosaltres què fareu? El teu torn, Inés, ella ho sap o no? No ho sé, me fa cara de sí, però... Fa cara de sí. Però... Va, sí. Un xef és un cuiner que fa coses que li demana el camarer perquè li ho ha dit el senyor i que està en un bar. Té que fer moltes coses, té que comprar coses a vegades perquè no té, comprar ous, moltes coses, i té que inventar-se justament també recetes. Brava! Ben dit, Inés. I encertat. Torn per a Marisol. Juguem, Jorge. En? Jorge. Jorge Juan. Molt bé. Per a què serveix, Jorge, el microones? En un microones pues pots calentar les coses o les pots enfriar. Si les calentes, tienes que apretar micro. Sí. Si no les calientes, tienes que apretar combi. I si vols baixar temperatura, sols t'escanyar a unes puntetes que te posen en blau i a baixar-la. Qué estrany microones, ten caso, este xiquet. Sí, ¿Lo yo sabe no o conozco un microondas así. ¿Verdad que también enfría? Pues yo creo que no. No. Que no. Mirem-ho. Pues un xef és un home que fa els plats més coneguts del món. S'estilen molt i se poden cocinar en algun bar o restaurant. Vaja, ho ha clavat. Llàstima per l'aposta de Marisol. El torn per a Joan. A veure qui queda per ahí, pues... Bueno, anirem a per Samuel. Anem a per Samuel, i a Samuel li hem dit quin és el plat més raro que has cuinat tu? Yo sé hacer, Sí. pongo los pescaditos de Pescanova, los dejo ahí, hago uno para mi madre así, y hago con el ketchup, y le hago un ojito, sí, la nariz y la boca. Y también espaguetis en la carbonara. Caram, la presentació, que bona, Pescanova con ketchup. Jo, com portem dos sí, jo pense que no. ¿Será que no? Serà que no. Tú dirás, Samuel. Que la gente le pide, me traes una Coca-Cola, una Fanta y una tina. El chef va, coge una bandeja y pone ahí todo. Y va así, y se lo deja. Que serà el cambrero, el pasavins, però no el xef. Encertat per part de Joan. Seguim, atenció. També per a jugar des de casa. Nova pregunta. En esta ocasió 200 punts en joc. ¿Qué es un traje de luces? Hem dit els nanos. ¿Qué es un traje de luces? Xim, pom. Inés. Ana. Anna. A veure, Anna, com és una plaça de bous? La plaça de bous és un cercle amb arena dins, que n'hi ha una porta gran, que està un bou, i n'hi ha un forat molt estretxet que du els torers, que són molt flacos, i ahí se amaguen perquè el bou no es pillés. Com és tan gros, no pot caber el toro. Molt bé. Inés, sabrà què és un traje de luces, ella? No. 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 Ana, saps tu, cariño? Un traje de luces, un traje que il·lumina molt a la gent. M'encanta. No ho sabia, efectivament. Ben dit per part d'Inés. Marisol, la campiona, tu diràs... Samuel. Samuel. A veure, Samuel, tu saps el nom d'algun torero famós? Había uno que era muy gordo, un trabajo por casi le pilla, que se llamaba Mauro. Acá según yo por poco le pilló un toro. Ese se lo claveaba una banderilla y ya. Y no hizo más porque dijo, hay que me pillar la clave y se fue. Molt bé. Conegut Mauro el Valent. O el gordo, perquè he dit també que estava a la cocina, no? Pujat de quilos. Ho saps, Samuel, o no? Yo creo que no. No, ¿eh? Espérate que estoy dudando. No. No. Venga, va, no, ¿verdad? No. Samuel, ¿es que no? Un traje de luces es un poquito rarito. Es un traje
Y que brilla y que lleva luces. Cuando es el alba, pues que brilla con las luces. Y cuando es de noche, pues que no brilla. No ho sabia, efectivament. Traje de luces reflectante, no? El torn per a Joan. Jo faré 3 en ratlla, aniré per Álvaro. 3 en ratlla, anem per Álvaro. Álvaro, per què porten, això que porten els toreros, la montera, per què ho porten? Perquè el bou Sí. li veja, perquè si no se li topa. Claro, I per això porta això. perquè li veja. Ja en montera, ja un torero ja se li veu. Jo crec que Ho després de saps? l'explicació me'n decanto pel no. Álvaro, que no? Es un traje, pero muy bonito, muy bonito, muy bonito, que es brillante y brilla mucho. No dic que no brille, però no ho sabia. Encetem ronda. Inés, juguem en? Marina. Marina. A veure, Marina, tu saps alguna cançó aixina de bous? No me sé el nom, pero sí que sé cantarla. Ah, sí? Sí que canta-la. ¿La cante? Va, canta-la. Sí. Ta tan ta tan. Què? Tara tara ta tan ta tan. Ya está. Això era Superman, no? Era Superman. Sembla més la Guerra de les Galàxies o Superman, però si ella diu que és de toreros serà. No, lo de llums no ho sap. El Lo tratge de llums no ho sap. No, Marina? A veure què dius. Lo que ponen els toreros. Els toreros tenen diferents colors. Perquè si, per exemple, jo sóc un torero, sóc de color negre. Els altres, si són de color negre, no saben qui som. Perquè diran, este és negre, qui és? Este és negre, qui és? Este és negre, qui és? I van de diferents. Rosa, blau, blanc, negre. Pues el gas tenés toreros ja de diferents colors, efectivament també hi ha de negre, de cara que no sé si és el més popular, la meva afició taurina tampoc és massa, però efectivament ho sabia suficient per a donar-la per bona. Inés, llàstima. Marisol, el teu torn, juguem en... Irene. Irene, com és una correguda de bous, Irene? Agarren una cosa y si le pilla y le fa mal, pues tienen que agarrar y entrar un altre torero. Y si no el pilla, tienen que anar fugint d'ell i ben deixant. Sant Fermines podria ser això, però no sé si una correguda. ¿Sabrá que es un traje de luces, Irene? Es que parece que entiende algo, pero parece que no. No. No, ¿No? que no. Marisol diu que no. És un traje que et poses i té just per tots els puestos, com si foren això, però una miqueta més xicotet i brilla quan obris les llums. Pues efectivament que no ho sabia. Punts a Marisol. Torn per a Joan. Està jugant-se el pas a la final, si Anirem a veure Laura. Anem a veure a Laura. Laura, què és un bou embolat, Mante? Hi ha un bou, Sí. bou normal corrent, i li posen foc en les banyes, i li té que pillar algú, i corre més dels normals. I és molt bruto, i fa moltes coses. Els que tenen els bous, que brutos que són. Joan, ho sap o no? Jo la veig molt que en el món taurí, jo crec que sí. La veus posada en el món taurí La veig posada. i t'escriurà un traje de luces i sabrà, a veure. És un traje de toreros que tenen una capa roja, unes sabatilles dorades, la camisa quasi tota dorada, la camisa de baix és roja o blanca. Els pantalons normalment jo els he vist rojos o blancs. I van molt brodats, quasi tots van d'or. De oro i grana, que diu el clàssic, efectivament. Molt bé. Encert per a Juan, torero, que li diuen. Bueno, ha quedat el marcador de la següent manera. Inés, 400 punts. Marisol, 500. Juan i Joan, 500. Per tant, arriba el moment de despedir-nos d'Inés. No. Bueno, però, ara ens deixaràs l'adreça del pub i anirem tota la colla de xamba. Xiquets no, xiquets no. Anirem a fer-nos una, un cap de setmana, allí per Sueca. Ha sigut un plaer, Inés, gràcies. Un beset.
Dos concursants, però una plaça només en la final. De moment, un cert avantatge per a Joan. I ara juguem en el polsador, que ja està amb molta sort. Atenció, hem preguntat als xiquets què és un xat. Val? El concepte està clar? Concepto. Està clar? Un xat. I els nanos han dit el que han dit. I Marisol, roda la pantalla per a ella, com vulguis. Laura. Ai. Ho sap o no? Sí, sí, Sí? Que sí? que sí. És un cotxe descapotable que té música i no cal ni que tu fes dius música i se posa la música. I a més n'hi ha un vàter. I ni un vàter. Li dius vàter i se posa un vàter. No sé. A veure, el torn per a Joan, tu diràs... Marina. Com veus a Marina? Marina sap que és un xat? No. Ah, que no? No? No ho sé, Un xat, pues, per exemple, jo vull encontrar un amic i l'amic eres tu. I per internet troba el teu nom i el pulse. I em connecta amb tu. Muy bueno. Però claríssim, que ho tenia. Que bonica, Marina, que bé que ho ha explicat. Llàstima en este primer torn, però n'hi ha més. Roda la pantalla per a Marisol Qué i... difícil. Samuel. Qui és el Samuel. ¿Cuántos años tiene? Eso lo puedo saber. Xiquets tenen 7, 8... No. Hi ha una miqueta així, 7, 8, un de 6... No. Por decir. Por decir dices no. No, porque no. Por sé. chamba. Por chamba. A veure. Un chat creo que es como una especie de moto que es grande así y que la gente se pone y que caben 5 personas. La famosa moto de 5 persones, no? Claro que sí. No és això? No, és que no era això. Jo m'he quedat Sí, descobert. de xat, això que me diuen. Roda la pantalla, Joan. Aitor. Jo què sé, anem a confiar en les noves generacions. Jo pense que sí, va. Confia, Joan, en les noves generacions. Aitor, ho saps? Un chat es como si fuera un menchar, pero es diferente. Un poco diferente Claro. menchar porque es fa a la brasa. I se li posa llioli, també. Sí, un- Que bo està el xat a la brasa. A la Que bon brasa. xat. Marisol. La teva pantalla, endavant. Irene. Irene, yo creo que no. Me voy a arriesgar. ¡Chamba! No. S'arriesga i diu que no. Un chat es como si fuera un jarro, pero una planta, n'hi ha mariquites de madera, les pots posar ahí dins de pegadetes. Molta xamba, Marisol, i tant que sí. Últim torn per a Joan, endavant. I Álvaro. No torno a confiar de moment. Vaig a dir que no. Álvaro, cariño, què és un xat? Nas. Es un nas. Es Un la chat, punta claro. del nas. Un chat, ¿eh? Muy bueno. Un xat, efectivament. Pues ha quedat el marcador de la següent manera, xambers i xamberes. Marisol, 900 punts. Joan, 800. Està la cosa molt igualada. Per tant, tenim revàlida de campiona i arriba el moment de despedir-nos de Joan. No sense abans quedar-nos autoconvidats per anar un cada setmana a polpejar, i no confondre polpejar amb el senderisme nocturne. Bueno, es pot combinar, Podria de combinar-se, vegades. Sí, podria sí, sí, combinar-se. es pot combinar. Un plaer, gràcies, Moltes Joan. a vosaltres. I en Marisol estem en la final. Estem de la següent manera, que teníem 1.200 euros ja de l'altre dia, que ja són bonicos, i hem d'afegir-li ara 900 més. Molt bé! Aquests punts ja són diners. I ara, tries 5 xiquets més, que siguin els xiquets de la bona sort, i n'hi ha fins a 1.000 euros més en joc.
triem a... Vale. Ya los voy diciendo. Álvaro, Álvaro. Aitor, Marina, Jorge, Irene. Perfecte, ja tenim els 5. Els altres ens despedim d'ells per el moment i comencem a jugar. Álvaro. Bien dit, Álvaro. Tu què t'estimes més? Què preferixes? Xerrar o jugar? Jugar. Yo creo que jugar. Álvaro, jugar, no? Bueno, aunque también para Xerrar. Perquè així xerre i en classe ja no xerraré més, no xerraré tant. Xerra, que te xerra, que és el que li agrada a Álvaro. Seguim. Aitor, t'agradaria viure en una illa deserta? I tu, ja que coneixes Aitor, saps clarament que... Oye, espérate, es que estoy en duda, ¿eh? Estoy en duda. Yo creo que no. No! A veure. No. Perquè no hi ha deserta, no hi ha quasi res. Un conte com una massa. Encert. Seguim. El torn per a Marina. Poden jugar les xiques en els equips de futbol de la Lliga? Li hem preguntat a Marina si les xiques poden jugar en la Lliga. Ay, no sé si está muy puesta al fútbol, pero va a decir que no. Ella va dir que no. Sí que tenen que jugar, per què no? Algú ho impedeix? Algú li ho impedeix o què? Ya os tenía que haber hecho Continuem. Jorge. Li hem dit a Jorge. A tu, Jorge, t'agradaria tindre xòfer? I Jorge ha dit... caso. Yo creo que sí. Sí. Jorge se siente comodón, no? I Porque ella ha sí, dit... es que me lleven. A veure. Sí, el volia tindre perquè així, quan jo diguera, me podia portar els puestos que més dinars, que més junts que estiguen o on jo vull anar. Molt bé. On hi vulgui, però en xòfer, Escolta. Irene, t'agradaria fer màgia? Li hem dit a Irene. A Irene, sí. Puede ser que sí. A mí Sala de Cabura, pequeña me a veure. gustaba. Sí que m'agradaria perquè és màgia i jugar a cartes i en un dado i n'hi ha potes d'essos per en la vareta i que estiguera un altre potet i així no l'endividarien mai. Molt bé. ¿Dónde està la bolita? Ben fet, Marisol. Han sigut 3 encerts. A veure qui és el que amaguen els xiquets, que siguen molts punts. Anem a veure. Aitor, què amagues tu? 400 punts. Molt bé. Jorge, a veure la teva pissarreta. Un puzzle. Mira, para és guai. jugar. Un puzzle, molt bé. Irene, tu què tens? 200 punts. Això està molt bé. Per tant, un puzzle, que és guàtic. Després tenim 400 punts d'Aitor i 200 d'Irene, 600 el total, 1.500 punts, que són 1.500 euros. I com que tenia 1.200 de l'altre dia, el total és molt bonico. 2.700, quasi mig milió de pessetes. Bravo! Molt bé. Bueno, Marisol. Què? Bé, no? Vinga, guà. Fenomenal. La nova campiona de xamba. Espero que demà no us ho perden, S'estira a tots. Adéu, als xiquets. I a tots vostès, fins el pròxim dia. Adéu. Bueno.